En aquest videotutorial veurem com podem gestionar el control de canvis en un document de text del LibreOffice Writer. De fet, quan dues o més persones estan treballant sobre un mateix document, pot ser interessant que quan tornem a obrir aquest document es mostrin els darrers canvis que s'hi han introduït. Fins i tot, quan és una sola persona la que està treballant en un document, també pot ser interessant que quan torni a obrir el document per continuar treballant, recordi quins són els darrers canvis que va realitzar. Per tal d'activar el control de canvis en un document del LibreOffice Writer, ens hem d'adreçar al menú Edita, submenú Seguiment de canvis. Ara ja podem triar l'opció Registre. D'aquesta manera, tots els canvis que es realitzin damunt del document quedaran marcats. Per exemple, si eliminem part del text, aquest quedarà de forma tatxada i canviarà de color. O si introduïm nou text, veiem que també ens el canvia de color i queda de forma subratllada. El mateix passa, per exemple, si canviem el format d'una part del text. Veiem que, a més de canviar el color del text, en la part esquerra ens mostra els llocs on s'han produït els canvis mitjançant unes línies verticals. De fet, podem gestionar com es mostraran els canvis que s'han introduït en un document si ens adrecem al menú Eines, submenú Opcions, i en el quadre de diàleg que se'ns obre ens adrecem a LibreOffice Writer i triem l'opció Canvis. D'aquesta manera veiem com podrem anar indicant diferents elements, per exemple, les insercions, supressions, els canvis d'atributs, etc. Una altra opció que ens ofereix el LibreOffice Writer és gestionar tots aquests canvis, ja sigui acceptant-los o rebutjant-los. Per fer-ho, novament ens haurem d'adreçar al menú Edita, submenú Seguiment de canvis, i veiem que ens dona tota una sèrie d'elements. Per exemple, podem anar desplaçant-nos al següent canvi que s'ha introduït al document, a l'anterior, podem acceptar un determinat canvi, podem acceptar de cop tots els canvis, podem rebutjar un determinat canvi, de manera que el document per aquell canvi tornarà a la situació anterior, o podem rebutjar de cop tots els canvis que s'han introduït en un document. Una altra opció que ens permet gestionar tots els canvis és precisament a través de l'opció Gestiona. D'aquesta manera se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual podem anar seleccionant els diferents canvis, i a la part inferior d'aquest quadre de diàleg tenim una sèrie d'opcions que ens permet acceptar-los, novament acceptar tots els canvis, rebutjar-los tots o rebutjar individualment cadascun dels canvis. En el cas que vulguem acceptar un canvi, senzillament el que haurem de fer serà seleccionar-lo i fer clic a Acceptar. Si el que volem, pel contrari, és rebutjar-lo, doncs senzillament seleccionarem el canvi que volem seleccionar i, en rebutjar, aquest canvi es desfarà. Una altra forma que tenim per tal de gestionar els canvis és a través de la barra d'eines Seguiment de canvis. Aquesta barra, quan tenim els canvis activats, ja s'activa de forma automàtica. En cas que no fos així, ens podríem adreçar a Visualitzar, barra d'eines i activar o desactivar manualment la barra d'eines Seguiment de canvis. Tornem a activar-la. I d'aquesta manera veiem que a través de la barra podem anar desplaçant-nos a través dels diferents canvis que s'han introduït, podem acceptar-los, podem rebutjar-los o fins i tot podrem accedir al quadre de diàleg de gestió de canvis. Per tal de desactivar el seguiment de canvis ho podem fer també de diferents maneres. Directament a través de la barra d'eines Seguiment de canvis, fent clic en Registra els canvis,
D'aquesta manera, si ara introduïm nous canvis, aquests ja no quedaran registrats en el document. O també podem desactivar el seguiment de canvis a través del menú Edita, submenú Seguiment de canvis i desactivant l'opció Registre. I això és tot.